El cultiu de la fruita passa per conreus més resilients, que requereixin menys aigua i també menys superfície. Coneixem tot seguit la iniciativa de 3 joves catalans que han decidit cultivar en interior i en vertical, de manera que no depenen de la meteorologia. Es tracta de la maduixa japonesa més gustosa i tot a Cerdanyola del Vallès. Albalto és una empresa d'agricultura de precisió que el que vol aconseguir és solucionar part dels problemes que té l'agricultura actual, com la manca d'aigua, manca de terra i la dependència que té amb els pesticides. Gràcies a l'agricultura de precisió que fem servir aquí, nosaltres som capaços d'estalviar un 95% d'aigua, també estalviem l'ús de la terra o de l'espai que utilitzem per cultivar i no dependem de pesticides, ja que controlem completament l'ambient. El que fem servir és la hidropònia. La hidropònia és una tecnologia a través de la qual nosaltres cultivem sense l'ús de terra. Utilitzem estanteries, llavors som capaços de cultivar no només en la superfície, sinó també en les parts verticals, i també utilitzem reg de precisió, a través del qual otorguem a les nostres plantes només allò que necessiten. Després, a part d'utilitzar reg de precisió, nosaltres som capaços de recollir aquest reg i, per tant, reaprofitar tota aquella aigua que acaba caient a través del substrat. No només la part vertical és important, sinó el tema de controlar tot el clima, perquè nosaltres no depenem de les condicions climàtiques que tenim actualment, que són molt volàtils, i un dia tenim gelada, l'altre tenim temperatures d'estiu, llavors nosaltres el que aconseguim aquí és tenir temperatures constants tot l'any, llavors no depenem d'aquest clima estable i a part no tenim temporades. Nosaltres podem cultivar la maduixa a qualsevol època de l'any, en qualsevol lloc del planeta. Estem fent només maduixes, en aquest cas fem maduixes japoneses. Ja hem escollit aquest cultiu perquè, a part de voler solucionar aquests problemes, nosaltres ens vam donar compte que necessitàvem diferenciar-nos de la competència d'alguna manera. Llavors el que vam fer és anar a buscar un producte molt únic i sabíem que en el Japó, per cultura, tenen fruites que les han desenvolupat enfocades únicament en el sabor, la textura i l'aroma. Vam anar a Japó i vam anar a buscar quina era la millor maduixa que hi havia allà a Japó. Aquesta maduixa és especialment bona per 3 motius. Un, l'aroma, quan l'agafes o l'olores té un aroma espectacular, és molt més elevat que el que estem acostumats. La textura, quan la mossegues, és molt més carnosa. El dolçor de la maduixa és més o menys el doble que el que tenim aquí a les varietats europees o del Maresme. Actualment estem venent a un restaurant que es diu Cinc Sentits, que té 2 estrelles Michelin, i tenim en espera uns 3 restaurants de 3 estrelles Michelin i un altre hotel molt conegut a Madrid que també ens ha demanat producte i estan a l'espera de l'ampliació de producció que tindrem a finals d'aquest any. Doncs el postre que estem fent ara mateix és molt de primavera, no? És un plat inspirat en el típic nata amb maduixes amb nata, i tenim una base d'un tartar de maduixes, d'oku, no? Damunt una crema muntada amb vainilla, una esfera és una bola de crema fermentada, nata fermentada, amb petaceta dentro, a dins, i cobert amb un glaçejat de vainilla. Al costat una esfera de maduixa, també amb puré de maduixa, però i un toc de vinagre, perquè també històricament va molt bé el vinagre amb maduixes, i al final una esfera que fem amb el nèctar, amb el suc de la maduixa. Al voltant, més suc de maduixa, un neu que fem de cava i un ginebre de maduixa també, i damunt un cruixent de iogurt. Hem triat el Guberi perquè sempre estem buscant productes, diguem, fora de sèrie, no? Que tenen una qualitat excepcional o un aspecte fantàstic, un gust, sobretot, molt bona. I en aquest cas compleix amb tot, no? És una maduixa que a mi em fa recordar la meva infància, quan anàvem de nens a buscar maduixes amb la família. És una maduixa realment que té fort caràcter, no? Té molt de gust, quasi com si fos falsa, la maduixa, no? Química, no? Però no és una maduixa de veritat. No fem servir producte de fora del país, ha de ser un restaurant de proximitat, no? De temporada. Si fos del Japó directament, no compraria. Però com que és un producte que originalment és d'allà, però fan aquí, clar que puc incloure dins del meu menú. No hi ha ningú a Europa que estigui actualment cultivant-la de manera comercial com estem fent nosaltres, no? Llavors,
aquesta unicitat en textura, sabor i aroma i en aquesta varietat en especial ens dona una exclusivitat davant del mercat que som els únics en poder oferir aquest tipus de producte tant a restaurants com a clients finals. Actualment aquesta varietat s'està venent a 124 euros al quilo, al final estem començant i tenim poca productivitat, és un producte molt únic, és veritat que comencem amb aquests preus elevats, però nosaltres al final el que volem és guanyar capacitat de producció, amb això reduir costos de producció i llavors anar reduint a poc els preus de venda per al client final. El preu, com sabem, és un preu elevat. Ser algo tan especial, tan fora del mercat, per mi sí que val la pena, perquè aquí en aquest restaurant el que volem fer és sorprendre el client amb producte d'excel·lència i a mi un preu, encara que sigui molt elevat, a mi sí que mereix la pena incloure en la carta.